Em dic Albano, vaig néixer a Argentina fa uns quants anys, ara no ve al cas, i fa gairebé 30 que estic a Catalunya. I bueno, això que arribes i dius, ostres, aquesta gent parla, que parla, acabes aprenent català. És veritat, i ho he de dir, que per exemple hi ha coses com la S sonora, o segon, coses així que, ostres, mira, no se m'ha acabat de... no ho he acabat de pillar. I començo a intuir que potser no ho acabaré de pillar mai. Ara bé, és veritat que quan hi ha gent que sent que on te va una S sonora, em faig una de sorda, diu, ui, pobre, parlem-li en castellà. Potser la S sonora no l'acabi dient mai, però ho entenc, ho vull parlar, m'agrada parlar-lo, m'enriqueix parlar-lo i per tant, quan trobeu algú que potser com jo, bueno, el jo sí que l'aprecio, bueno, en fi, però algú que no sap fer una S sonora, no li canvieu la llengua, escolta, m'hi s'ho passem molt bé, i fins i tot, si parleu molt amb mi, potser acabeu vosaltres sense dir la S sonora, aviam què passa. Sigui com sigui, no em canvieu la llengua.